Aquest any és el quart any que fem la duatló aquí a Vilallonga, la duatló d'alta muntanya. Estem molt contents perquè també hi ha hagut bastanta inscripció, una mica menys que l'any passat, però hi ha uns 160 participants, per tant per nosaltres ja és un èxit. I l'Ajuntament amb tot això hi creu molt i apostem molt perquè és una manera de promocionar el nostre municipi i tot l'entorn que tenim, que és el que podem vendre. Tots seguiran cap endavant, tots som conscients. Bé, la participació s'està mantenint, el fet que hi hagi també moltes altres proves aquí a Catalunya d'àmbit esportiu fa que la participació es vagi mantenint. La qualitat també aquest any podem tenir corredors de primer nivell, inclús a nivell d'àmbit mundial, i per tant això també fa aquest plus, aquest mica d'estímul que fa que cada any rere any puguem repetir aquesta prova. En aquest tipus de proves la seguretat és un dels aspectes més importants i dels que intentem controlar al màxim. Hi ha un equip mèdic molt important desplegat per tota la muntanya. Vilallonga de Ter i l'Esquí Club Camprodon realment aporten un munt de recursos humans. Hi ha pràcticament 60 persones controlant el recorregut i això fa que sigui també una de les proves més segures i més controlades de les que es puguin fer en un àmbit d'alta muntanya. De moment, a l'hora que estem ara, que ja són quarts d'una, podem ja dir que el primer participant ha fet tot aquest recorregut en 2 hores 44 minuts i és en l'Albert Freixer. I també ja aprofito per dir perquè en Marc Solà, que és d'aquí a Vilallonga, ha arribat al puesto 6è. Per tant, nosaltres, a part d'apostar per l'esport, també promocionem el nostre esportista que tenim. I dir sobretot que el temps ens acompanya, que és un factor molt important, i esperem poder-ho repetir d'aquí endavant. Ja que és una prova que se celebra aquí a casa i estem posats amb l'organització, he pogut participar, que una mica tots els del poble m'han dit «Ostres, participa, que hi ha aquests d'aquí i així». I mira, tampoc em pensava que em anés tan bé, al final he fet una 6a posició i res, molt content perquè ara ja cada vegada a l'estiu em dedico menys a fer carreres i aquesta me l'he agafat com un entreno. I la veritat és que amb l'organització la carrera em sembla que ha sortit rodona i podem estar contents perquè ha anat tot molt bé.